Moltes vegades em pregunteu quin és el futur de la IA. Bé, la pregunta seria quin és el futur de la IA per a mi. Doncs no hi ha una única resposta de quin és el futur de la IA. A més enllà de tot això, no hi ha un futur de la IA. Hi ha diversos futurs per a la IA. La IA es pot veure, analitzar, estudiar, pensar, parlar d'ella des de diversos prismes, des de diversos enfocaments. No hi ha un únic futur de la IA. Hi ha diferents futurs per a la IA, reitero. Ara bé, sí que tinc clara una cosa. La gent s'imagina la IA, la intel·ligència artificial, com una cosa monolítica. I no és gens monolítica. Ens ho hem de plantejar més com un conjunt d'IAs, unes intel·ligències artificials d'intel·ligència artificial. I cap aquí, des d'aquesta vessant, sí que crec que és clarament on va un dels futurs de la IA, i és cap als agents d'IA. Ja estem en els agents d'IA, ja estem en els agents d'intel·ligència artificial. Però cada cop hi anirem a més. Uns agents que veuen d'una IA primària i que es converteixen en diferents IAs més eficients i més especialitzades. És a dir, tindrem un tronc general que vindrien a ser els models fundacionals, que ve a ser el nou internet, la nova electricitat, com es diu, i a partir d'aquí neix tot un ecosistema d'aplicatius, tot un ecosistema de solucions, tot un ecosistema d'intel·ligències artificials que el que fan és que ens proveeixen cada cop més, com deia, d'intel·ligències artificials més eficients i més especialitzades.